Bon dia, Pau. Cada dia algú d'Aigües Vida ve aquí al costat del Ter a mesurar el cabal del riu. Exactament. Això des de l'1 de març del 2016, Joan Francesc, company de la plataforma, ve cada dia aquí i mesura el nivell de l'aigua amb una taula d'equivalències i aleshores vull dir, sabem doncs, l'aigua que passa amb independència de que l'estació d'aforament, que és aquesta construcció que veieu aquí, que ja es va fer per gràcies a Francesc Ferrer Gironès, vull dir, reivindicant una manera de controlar doncs, el cabal de l'aigua. Amb independència de les dades que l'ACA té, nosaltres prenem les nostres per si de cas. Pau, doncs quan arribeu aquí, com mesureu el cabal? Quan venim en aquesta plataforma, mirem si l'aigua, diguéssim, arriba en aquesta plataforma que veus aquí sota, aleshores ens ho mirem des d'aquesta, perquè a vegades no n'hi ha ni en aquesta d'aquí sota de plataforma d'aigua, vale? Aleshores, aquí hi ha una regleta, va dient el centímetre a centímetre la distància que hi ha des del nivell de l'aigua fins al punt més baix del llit del riu. I avui, Pau, a quan estem? Bueno, això està a 70 centímetres, i 70 centímetres correspon amb aquesta taula d'equivalències exactament a 3,67. 3,67 metres cúbics per segon. Això és poc o molt? Això és molt poc, respecte al pla sectorial de cabals de manteniment del 2006. Avui ens estan deixant passar un 20,22% menys d'aigua de la que hauria de passar. Però així es portem els dos últims mesos, eh? No ha plogut, l'octubre i el novembre normalment és quan hauria de ploure, de forma normal, però no ha plogut. A quan hauríem d'estar, si assenyalem aquí aquestes mesures, per tenir el cabal que vosaltres creieu que és just pel riu? Bueno, hauríem de... Aquesta plataforma probablement ja no podríem estar aquí perquè hauria de... Estaríem a dintre l'aigua. Sí. En el període actual hauríem d'estar a 4,60 metres. I estem a 3,60. És a dir, estem un metro cúbic menys per segon. Diríem que cada segon passa un metro cúbic menys de la que hauria de passar d'aigua per Girona.